Ja, això està cremant-se. Com que cremant-se? Ah, no. Ai, per favor, no m'assustes. Ai, les meues cabretes, que estem així un altre vídeo nou a fer una recepta que se caga la perra. És o no? Sí, és una recepta molt antigua de la vila. Cada un la fa d'una manera i totes sí? estan bones. Jo l'he vist fer caldetes de pollastre, l'he vist fer en conill. La típica de tot és la del sangatxo. Jo vaig a fer-la en sangatxo. Que el tenim així, el sangatxo. Explica lo que és el sangatxo, que n'hi haurà gent que jo crec Pues que el no sabrà lo sangatxo que és és. una part de la tonyina, crec que és la part sanguinosa. Jo crec que és la part més fosca, la que té més sabor, no? No ho sé. Que sempre... Mira, la mare del cordero. Què tal? Estic prou bé, dins de lo que cap. Vinga, hola, hasta demà. Adiós, adiós. Bueno, mitja hora després, aquesta dona s'enrotlla més que les persianes. Explica lo que és la pebrereta, iaia. Escolta, que se m'ha oblidat. Lo més important de tot, tinc així el papa. Oh, i el papa de Roma, vols que li n'enviem? I que té Una miqueta de pebrereta. Pues, El tindrem escoltes, així. sí que li agradaria, no? Home, Us segur coneix a que tu? sí, home. El papa té Twitter, que és molt noel. Ai, el papa, que modern. Sí, tenim així el papa, mos vigila la pebrereta. Posa-li cara pa aquell que es veja, si no, no es veurà. Tocarem Ai, així. massa propet el tinc. Bueno, doncs anem a veure. Primer que res, carbassa. Ja està trossejadeta. Al sofregir-la no s'ha de quedar ni crua ni desfeta. La pebrera. Hi ha gent que la fa només en pebrera verda. Ara mesclar-la, la verda i la vermella, li dona un toc. És el toc del xef. En la tomaca, està ratlladeta, tomaca ratllar, i després ja li posa el sangatxo. Vale, pues, comencem. Vinga. Ja, explica'mos una miqueta què és lo que hay que hacer. Donant la carabassa, primer que res. Ara li aboquem l'oli, que no estiga massa passat d'oli, però que tampoc no li en falta. Ai, la Berasategui esta, senyor. He posat uns allets, però m'ha posat uns poquets més. Bueno, ja, anem a començar en una ronda de preguntes. A la gent li agrada saber de la teua vida. No sé què tens que tu enganxes. De La fet, meva intimitat com l'hem de saber tots. això es conta lo que a tu t'interessa. Vale. Anem a abocar la carabassa. A boca. Em destrossaràs la cuina, o com? Pues quasi segur. La gent vol saber si tu de xicotigua eres una traviesa, gamberra, No. si tens alguna anècdota així una miqueta més travessona. Però ha sigut sempre molt bona. La meva germana sí que era la traviesa. I tu de veres que eres el sant que faltava a la iglesia, o No, com? no soc el sant de que faltava a la iglesia. Però jo no he fet travessures, no n'he fet. A tu no anaven a trobar-te les discoteques, a tu anaven a trobar-te a la iglesia. No, tampoc no és que fora massa beata, però bueno, he dut una vida, gràcies a Déu, molt ordenada. Mira, Però- vaig a contar-te una passada, que la meva germana ja festejava el tio, havien fires en València, però anaven els a motos. En la Vespa, d'ací a València, imagina tu. Ens van ajuntar 4 o 5 parelles. Ja jo també en una moto, i l'abuelo va agarrar un cabreo perquè anava jo també. On anaven les dos, ella el seu nòvio i jo en el meu, però anaven tots clar. junts. Vaig comprar els pantalons per anar, mira el que li va faltar. Antes que tenies que anar en falda, o com? Anaven en faltes. I tu en uns pantalons. Tots anaven en pantalons. Clar, perquè per la moto no anaves a anar en la vacora a l'aire. Que anant ja a propet, ja per l'Albufera o per ahí, i mos veiem a un camarero a la porta del restaurant fent mandonguilles, tocant-se el nas. I nosaltres, que tio més cerdo, que asco. I bueno, vam anar a València, vam veure la fira, vam tornem per dinar. Vam anar a parar al del tio este. Vos apetia mandonguilles eixe dia. Que mos apetim mandonguilles. Recorden el que van arribar a Riumor. Ja, això està cremant-se. Com que cremant-se? Ah, no. Ai, Perdó. per favor, no m'assustes. Ai, mare de Déu, este xiquet, no farà ni volar. Que jo no crec ni que estiga a sol sí. No està encès. Com? Què no? Que has posat alguno, iaia. Ja havia jo que això no. Ai, la Berasategui, un punto menos para ti, eh? No avui farem pebrereta a les 2 del matí. És igual, tu t'has pressa, pues jo tampoc. Vale. Com? A veure, fem-ho. A la tele si tenen la suor o la llàgrima, fan totes Ai, totes fines. Quina és la teua preferida del Sálvame? No cregues que massa, però... La Belén Esteban, la princesa al pueblo. Bé, no em desagrada la xica, perquè, escolta, de l'anada ha pujat on ha pujat, del seu mèrit. També el té. La meua fab és Chelo Cortés. I a mi Txelo també m'agrada. Una xica a saber estar, és una bellíssima Molt bé. persona. I la Paz Padilla, què opina? No sé, últimament pareix que s'ho ha cregut un poquet. La gent vol saber què opines dels tatuatges. Canviant de tema. Punto i aparte, no m'agraden.
No t'agrada el meu tatuatge? Pues no, i a més el tatuatge és que ja no pot ser més lleig. És igual que està posat ahí la electricitat. És que és un muñeco famós, després te l'ensenye. Un muñeco famós, fill meu. Vostè n'hagués pogut buscar la Nancy. No ho critique, jo ho veig i bé, però m'hauria agradat una cosa més guapeta que això. Perquè la gent sàpiga una miqueta el context d'este puesto, com s'han dut la gent de la vila i la gent de Benidorm tradicionalment? Sempre ha hagut un roce, això és indiscutible. Una rivalitat, i sobretot quan era el futbol. El futbol, no? El partit de l'any, perquè venia al té, a la Nucia i no passava res, però Benidorm, mare de Déu. Compte això, no t'ho guardes. Ho vaig a contar, això. Pues res, que mos ajuntaven perquè arribava el dia 18 d'agost i era Santa Helena, però el 17 era San Jacinto i n'hi havia en un roble de res 5 o 6 jacintos. Es vestia la gent, per les xicones i a veure qui feia la paella més bona o la tortilla. I un dia mos van ajuntar a casa d'uno i bueno, no sé què va ser, i ahir hi havia una miqueta de rivalitat i una va dir unes paraules i... Els de Benidorm? Els de Benidorm. I aquells van agarrar i se'n van anar, es van enfadar. Però què li va dir? Digo, què li va dir? Això vull saber-ho jo també. Està molta vergonya. Però què era? Que no, que les dones eren... Ma abuela no vol parlar mal des de Benidorm perquè pront te agarren una navaixa i venen a rajar-nos a tots. No, ja, però a veure, els de Benidorm són com són, és o no? De la vila també. Els de la vila seran com seran, però els de Benidorm són com són. Bueno, ja podeu veure que té que cruzar en el tenedor el que és la carabassa. Si la carabassa no cruza, no està bona, i si està molt desfeta, tampoc. Perfecte. Ara la trac... Bates la cremate. No, home, quin cremat. Que en la pebrera, Igual... La vermella que la verda, miqueta ahí, i una miqueta ahí. Massa no, perquè el sangatxo... Ja salat. El pitjor que fa de fer una recepta és que fas la pebrereta o qualsevol altra cosa i es fa molt mort que totes les cabretes no puguen tastar. Pues ja tindran que vindre a la vila. Pues que vinguen. Ronda de preguntes express. Jo us faig preguntes i me tens que dir ràpidament una resposta. I si no me'n ve al cap, què fer? Pues te la penses. Quin és el lloc o país que t'agradaria haver visitat o que t'agradaria visitar? Holanda. Ha estat Alemanya, Inglaterra i Estats Units, perquè vaig anar a Nova York, que no tornaria. Però m'hauria agradat visitar Holanda. Per tu, antigament, què era donat un capritxo? Pues mira, un dels capritxos que me'n recordo com si fos ara, perquè anaven a missa i anaven en mantellines, amb un vel al cap. Va haver una temporadeta que es duien unos que eren molt finets, de tul i a piguetes. Que il·lusió que em feia això. Sí, no? La dona és el que no me'n podia comprar. I després van vindre els reis i me'l van dur. I Ah, anava tota de velida una agulleta. Jo en cal tinc, el cal tinc. Ah, sí, i antigament també menjar coses així més ja era un capritxo, no?, de per si. Poder menjar... Menjar el diumenge anava a l'aigüela i comprava 2 ossets i una cuixeta i feia un putxero que te cagaves. I ja està el menjar. Així la celebraven el diumenge. Per això ara quan diuen, ai, és que això no m'agrada, ai, falta passar fam. I tu em vas contar una volta de ta abuela quan la pandèmia del... 18. L'abuela tenia 10 fills i van agarrar la pandèmia, pues com si fora algo com això, que no mos ho esperava. Pues a ma abuela, en una setmana, se li van morir 4 xiquets, que es diu Pronte. Los tren per la finestra perquè ella no es veguera perquè ella estava agitada, però ella es va salvar. Tu imagina't, quan es va alçar ma abuela del llit i va veure que no tenia 4 xiquets. Sí, L'abuela diu que de pena no es mor ningú, perquè alçar-te d'un llit i veure que tens 4 xiquets menys, dime tu a mi. Ara que està ja ben sofregideta, ara li aboca la tomaca. Molt bé. Ara es fa 2 voltetes i en seguida li posa el sangatxo perquè vaig agarrar el gustet. Una miqueta de sal. Abocar-li el sangatxet, així tot. Anem a llevar mirant si ho foc, vaig a fer-se tot, poquet a poquet. A foc mig, no? Sí, anem a tocar tot. Sí. Ara ho deixem 20 minuts així a foc mig. Què agraeixes més d'avui en dia que no tenies antes? Bueno, la llevadora. Ai, la llevadora. Que bons. I el WhatsApp? El WhatsApp també ho agraeix molt. M'has donat la vida. Però la llevadora, desde luego. Per no tenir que anar al riu. Pues es penses que no anar poques voltes jo al riu. Quan em vaig anar a casar amb ell, la meva germana, quan tenia la tenda, em va dir què vols que regali, una nevera o una llevadora? Entonces n'havien d'aixes de turbina. Però esta no, esta ja era automàtica. Jo que vaig dir, per la llevadora, jo dic, la llevadora. A la llevadora va vindre una barbaritat de gent a veure a la casa. La bendició va ser allà. Vam passar-lo de nosaltres, també. Antigament el dol es duia a mort, vamos. Encara n'hi ha que en duen a mort. Tu duries dol? No, jo no vaig dur dol.
El dus per dins i ja està. Efectivament. I n'hi ha que I superar-ho. el que tens que fer és les coses en vida. Jo, encara que siga major, soc actual. Si hagués sigut més jove, tu t'hagués convertit en Kardashian. Això què vol dir? És una dona molt coneguda, és una influencer. Cardància. L'ànsia de l'època. Com m'has comparat amb una cardància? Mireu quina pinta que té. Pues m'agradaria molt que la tastareu, perquè des de luego està... L'oloreta ja la fa com per mullar-te ahir mitja barra o una barra de pa. Bueno, gent, així ho tenim. El tresor, la pebrereta vilera. Espero que ho pugueu veure bé. No tinc pa, però tenim pa amb Bimbo. Vaig per tots Per vosaltres, tots cabretes. vosaltres. Bon Vinga, profit. bon profit. Bona, de veritat. Anem a ficar-nos la vacuna, si pas vileros, la pebrereta és la nostra No, la vacuna. vacuna hi ha que posar-se. Hi ha gent que no vol i això no pot ser. Vosaltres la fiqueu a sol a la nevera i dura dies. La pebrereta es pot menjar gelada i calenta. Sabeu quina combinació és molt bona? La pebrereta amb una tortilla, que em vas a la voreta a la mar. Ui, que bo, la voreta a la mar, això. T'agrada la pebrereta a tu o com? Sí, mira-lo. No, ja, doncs nosaltres ja hem sopat. Bueno, reis i reines mores, espero que us agradi el vídeo, espero que cuineu la pebrereta, per favor, si la cuineu, envieu-nos fotos perquè nosaltres ho agraïm i ens agrada saber que la gent fa les nostres receptes. És important donar-li suport a la nostra tradició, els nostres plats, la nostra gastronomia. Ens venem moltes besades, moltes abraçades i moltes gràcies. Moltes agraïts, i el diter per amunt,